Benvinguts a Rol Ràpid, ressenyes ràpides, paraules en pressa. Avui, perills i princeses. Hi havia una vegada un joc de rol de la nova escola on la Red Sonja i les seves amigues es van infiltrar en un món de fades de Disney i s'hi van trobar una ambientació elegant i cuidada, construïda sobretot a través de les habilitats, l'equip, els monstres i unes exquisites taules aleatòries. Brandaven les armes i, sobretot, el seu ingeni, amb un dau de 20 per sota d'una de les 3 virtuts, determinació, traça o enginy, i viatjaven pel bosc del lloc ferotge amb un sistema d'exploració d'hexàgons senzill i efectiu. Però quan la bruixa malvada els barrava el pas, les seves millors armes eren l'amistat, deixant-se daus de 4 per ajudar-se, i els seus dons, activats en piles de daus de 6, on les tirades altes, més poderoses, fan perdre els daus i les més baixes permetran conservar-los. Però aneu en compte! Ai, si traieu un doble! Tindreu un incident! I vet aquí un gat, i vet aquí un gos, que aquesta ressenya s'ha fos.